A Vinaixa hi havia 4 autobusos grans i un de petit i ningú sabia el que havíem de fer. Ens han agafat el petit fins a la plana de Picaminxons. A la plana de Picaminxons a baix no han ficat cap tren i cap bus, que havia sigut més ràpid perquè hi havia un tren. Ens han enviat aquí a Reus i aquí hem perdut ja 2 trens o 3 que no han sortit. He d'anar cap a Barcelona a Gràcia i la veritat que jo m'he aixecat a les 6 i he anat seguint l'última hora dels trens i primer era que no, després que sí, després que no. La veritat, bueno, i ara hi ha un retard, doncs a veure, jo penso que sóc un dels valents que pujarà amb aquest tren i a veure si arriba o si no, però no hi confio massa, més que res, bueno, no ho sé, la veritat. A veure, jo no sóc un usuari molt habitual, tot just aquesta part de l'any sí que hi he d'anar, però penso que això, diguéssim, és la conseqüència d'un sistema que durant molts anys no hi ha hagut ni revisions, ni s'ha ficat al punt de mira, i ara ha esclatat tot, i això no s'aguanta per enlloc, la veritat. Però bueno. Jo havia d'agafar el tren a 2:15 de 9 i espero el tren i la independència, totes dues coses. Perquè sense independència no tindrem trens que funcionin com cal, com una nació rica que som nosaltres, però espoliada, perquè cada any ens prenen 22.000 milions d'euros i, per tant, diguem-ne, això ja no pot continuar així. S'ha d'acabar. No es pot demanar al govern d'Espanya que arregli les coses, perquè no les arreglarà. L'hem d'arreglar nosaltres, fem la independència, i no hi ha més solució que aquesta.